de seguida cada dia al dematí cantant el que. Bon dia. Hola, bon dia, Avui bon dia, vull bon dia, parlar de bon dia, bon galetes. dia, bon dia. Mare O de més- Déu, que m'explota el cap. Això em passa per no tallar les coses i deixar-ho tot preparat regular. Bon dia, què tal? Com esteu? Benvinguts. És dilluns 4 d'octubre, són les 8 i un minut, i avui tenim sorpresa aquí al Kikirikik. Jo de vegades, sense voler, imito l'accent argentí, però escoltant-te parlar tu, res a veure. ¿En serio? Però res a veure, perquè tu parles... Bueno, no, ara anava a imitar-te tu. ¿En serio? Però no, ya no m'ha sortit. No, Yo cuando bastante bien, imito al argentino hago como así y tal, y como que muy... es como, que parece más italiano que otra es italiano. cosa. Generalmente la gente de otros lugares, de otros países, suelen imitarnos como italianos. Igual yo no me doy cuenta que sonamos así. No soneu així. Ok. He estat per primer cop amb una persona que té el cabell més llarg que jo a l'stream. Ah, sí. Quan fa que no et talles el cabell? Claro. Amb això ja acabo. Casi 2 años. Ah, El mes que viene 2 años. Jo al gener farà 2 anys. Ah, ok. Estamos ahí por un par de años Ai. un par de meses. Sí. Bueno, passa que jo el tinc així Está bien, i está bien ese pelo. se va cap a dalt. Hay un buen pelo ahí, ¿eh? Res, gràcies. De res. Lluito per tenir-lo, però el teu és guai, perquè és llis i pots fer coses. I el meu... Claro, no, este es muy lacio, muy suave, muy finito, no me puedo hacer nada. Jo no em puc fer res perquè és molt gordo, és molt rinxonat. Sí, estamos completamente en el opuesto. Sí. Matí i nit, ja ho hem dit abans de començar. Una persona és diurna o ho intenta i l'altra és nocturna. Doncs Ivan, gràcies per haver vingut, per aquesta estona, pel rato aquí parlant. És que em fa molta il·lusió. Avui és la primera vegada que podré veure l'Arsenal en directe. Per primer cop a la història, a la meva història, podré veure un partit de l'Arsenal en directe i em fa moltíssima il·lusió poder-ho fer. Total, que avui l'Arsenal de Barcelona, partit de Champions, el primer partit de la Champions femenina, Barça-Arsenal, pinta que ens en cauran 4, però com a mínim podré dir que he vist l'Arsenal i em fa una il·lusió increïble. En aquest món un cadell ha nascut, marrameu miola i borda. De color blau no és ni un gripau, el felí caní, el nostre gatigós. Que la força t'acompanyi. Els bobobos. Venga, vamos allá. He de treure'm això de sentir-me a mi mateix perquè em torno loco amb el petit delay que hi ha amb el so aquest. Nosaltres, en lloc de bunyols, el que fèiem eren unes creps gallegues que es diuen filloes, que eren unes creps de tamany normal de crep, i que l'única diferència respecte als creps normals és que porten sang de porc. Increïbles. Boníssimes. Millor cosa de la història i que crec que no tornaré a menjar mai més perquè no es pot aconseguir de forma legal la sang de porc. I és una mica un problema. I la persona que aconseguia la sang de porc a la família, doncs ja és morta. Per tant, no crec que torni a menjar filloes com a tal. Vam iniciar una campanya per buscar-la i no ha aparegut. Si sabeu qui és, feu-m'ho saber. Li vam dir Vicky, Victòria, perquè sí. Bon dia. Hola, què tal? Benvinguts al Kikirikik. Avui és dijous, dia 8 d'octubre. Sí, encertat. No, és 7 d'octubre. 8 és l'hora. És que sóc idiota. Bon dia, és dijous 7 d'octubre. Són les 8 i un minut. Hola, Magnina. Gràcies per les subs. Moltes gràcies. Tria cançó. Sé les cançons que tu vulguis.
senzilla aquesta que les tortugues ninja, per exemple. Avui, una mica més, i no arribo perquè el llit m'estava abraçant fort així cap a baix i em deia avui no et moguis, avui no surtis d'aquí, avui et quedes amb mi. I he dit, no, he d'anar a fer el quiquiriquic. I he sortit així com un desgraciat. Avui no he dit ni quin dia és i ho he de mirar igualment. És 8 d'octubre, divendres 8 d'octubre, són les 8:03 i encara no sé si dilluns i dimarts podré fer stream. Vull fer-lo com tu que sí. Ole, Rizzo! Moltes gràcies per aquestes subs. Per Charango, diu. Vamos. És que el llit sí està molt bé. La Magnina diu, està tan a gust, sí està molt bé el llit i et demana quedar-se, però no, he volgut venir. Rizzo, tria cançó que la toco. Moltes gràcies per aquestes subs. Merci. A mi no m'ho ha semblat i jo no la esbrinaria mai a la vida perquè ha sonat regular. Gràcies, Rizzo, per les subs. La Rosa d'Abril seria... No? A Bonivia, Bonebé. No. És molt lamentable el que he fet amb aquesta cançó, em sap greu, Rizzo. Per la boca em sembla un instrument molesta la oïda. És com una mosca d'aquelles grosses. Soc aquí, vull que et pensis que sóc una vespa. Mola bastant. El que passa que aquest instrument no és per tocar cançons així com faig jo. Aquest instrument és per fer altres coses. El que passa que jo, doncs, faig el que em dóna la puta gana. Yoko Ono trucant a la porta demanant els drets. Sí. Els drets de la merda que he fet, No, Molotov, no. Ruta de camps de futbol amb himnes potents, no. Ruta de camps de futbol amb esmorzar de forquilla potent. Perquè esmorzar de forquilla i que no sigui potent, per mi no és compatible. El camp de Fornells el tinc pendent, per cert. Un cop que diu Fornells fa un gall. Sí, una mica, És que allarguen molt la Recordo la meva època estudiantil, els dijous universitaris a la disco a Girona, per clausurar posaven l'himne del Girona. Brutal. L'himne del Girona és una merda, oi? Em sona que és una merda l'himne del Girona. Vaig fer ruta durant molts anys amb el meu germà, però rutes d'himnes no. Confio que fossin rutes de camps, allò per gaudir. Les rutes de camps, de les millors coses que es poden fer. I visites 7 o 8 camps en un dia, esmorzes de puta mare, dines de puta mare i veus camps, perquè sí, i si enganxes algun partit, doncs fantasia, fantàstic, i tot això que t'emportes. Gràcies a tots per haver vingut, gràcies per haver comentat, per haver participat al chat, gràcies per haver estat aquí durant tota la setmana, gràcies per les subscripcions, Magnina i Rizzo Maloni, gràcies pels nous follows, gràcies pels 100 bits, Ferran Xaram, moltes gràcies. T'he sabotejat el comiat. Doncs no, gràcies per sabotejar el comiat d'aquesta manera, moltes gràcies, Ferran, per aquests 100 bits, merci, agraïment, d'acord, que bé, puc llegir missatges de Ferran Xalam, segueix enviar 100 bits, increïble. Això també anirà al resum, no ho tallaré, anirà així del tirón. I aquest que he fet d'aspirar perquè m'estic quedant sense aire, també, que l'he escoltat hasta jo. Perdó si això ha estat fastigós, que em sembla que sí. Gràcies a tots, la setmana vinent tornem, intentaré tornar a ser-hi dilluns i dimarts, però encara no ho sé, perquè encara no sé els horaris de feina de dilluns i dimarts. Que sí, que jo sóc el tonto que treballa quan tothom fa festa. Que vagi molt bé, moltes gràcies i fins la propera. A les 8, aquí, espero, confio, el proper dilluns. Que vagi molt bé, bon cap de setmana!